El seu agent, de forma oficial, va comunicar al nostre director esportiu, a l'Andoni Zubizarreta, que la intenció que tenien és complir el contracte que tenen en vigor, per tant, estarà l'any que ve entre nosaltres, cosa que celebrem i que estem molt contents que així sigui. Espero que Thiago siga los pasos de Xavi, de Iniesta, de Sergio, de todos los jugadores que ahora son un referente mundial y que son la columna vertebral del club, porque yo entiendo que un jugador pues lo que quiere es jugar, es que es obvio y es lógico y natural. He hablado con la familia, están muy tranquilos, súper tranquilos, y nosotros como club también estamos tranquilos y además, evidentemente, dándole todo nuestro apoyo y respaldo, porque no tenemos ninguna duda de la inocencia completa de Leo en este caso. El club se ha portado muy bien y ha sabido distinguir las dos facetas de Erika Vidal. Creo que cuando Erika Vidal tenía una enfermedad, el club no dudó ni un momento en renovarle su contrato por esta causa, ¿no? Cuando dejó de ser una persona enferma y saludable, gracias a Dios, y está perfecto, entonces el club lo trató como un jugador de fútbol. Ja sabem ara que hi ha un parell de setmanes que ha d'anar a Nova York, que a més s'agafaran aquestes setmanes que ha d'anar a fer uns controls. Aquestes setmanes quan juga la selecció espanyola, aquelles setmanes ja us aviso que haurà de fer uns controls i s'anirà a Nova York. Però està molt bé i com que està molt bé no m'agrada especular i nosaltres seguim pensant en que seguirà com està, fantàstic, i per tant no m'agrada ni plantejar-ho. Un cop el soci hagi decidit quina és l'opció que més li agrada, i insisteixo, com he dit en el Parlament, si trobem les fonts de finançació i tenim tots els permisos de l'Ajuntament i Generalitat i l'acord amb els nostres veïns, doncs si calculem que en 3 anys començaríem, vol dir 2016, no? 2017, i això doncs, normalment construir un estadi segons quina sigui l'opció, perquè si és remodelació és una cosa i si és fer-la de nou és una altra, doncs trigaríem, creiem, uns 3 anys, sí, sobre el 2016 més 3, 2020, diria jo que podríem tenir un nou estadi, sí, podria ser. Si tenim o no tenim els diners per fer l'operació, depèn del preu, és que no sé el preu, perquè és que no hem començat ni a parlar amb el club perquè sabem que el salari del jugador és altíssim. I per tant no podem afrontar aquest salari del jugador, no perquè no el puguem pagar, sinó perquè es pot trencar un equilibri en el vestidor.